El soroll del trànsit és un dels factors ambientals que més afecta la salut, però això es coneix pels adults i com afecta en els nens i especialment com afecta en el desenvolupament cognitiu. De fet, hi ha estudis que confirmen que el soroll dels avions a l'escola afecta el desenvolupament cognitiu dels nens i nenes, però pel soroll del trànsit, que és el més comú, no se sap com afecta. Per aquesta raó ens vam plantejar estudiar quin era l'efecte d'aquest soroll del trànsit sobre el desenvolupament cognitiu dels nens i nenes que van a escoles a Barcelona. El que vam fer va ser comptar amb diferents escoles de Barcelona i vam fer mesures repetides de la memòria de treball i de la capacitat d'atenció dels nens i nenes durant tot un any. I per què vam agafar aquestes funcions cognitives? Les vam agafar perquè es desenvolupen de manera molt ràpida en els nens en les edats que vam estudiar, que eren entre 6 i 10 anys. Llavors, per altra banda, vam mesurar el soroll tant al carrer com al pati com a dins de l'aula. Vam observar que els nens i nenes que anaven a escoles amb més soroll de trànsit tenien un desenvolupament cognitiu més lent durant aquest any que els nens i nenes que anaven a escoles més silencioses. I el que ens va semblar interessant és que dins de l'aula el soroll de trànsit més fluctuant, és a dir, amb pics, que pujaven i baixaven amb més pics, tenia un efecte, semblava que tenia un efecte més important sobre el desenvolupament cognitiu, la memòria de treball i l'atenció, que no pas un nivell més entremig, una mitjana de soroll que no arriba a pics tan alts de manera tan freqüent. Què podem fer a partir d'ara? Bé, sabem que el trànsit és tant una font de soroll com de contaminació atmosfèrica i que els dos poden afectar el desenvolupament cognitiu. Per tant, una acció que es pot fer és disminuir el trànsit dels cotxes en els entorns escolars. Ja hi ha iniciatives per fer això, però cal fer més esforços per estendre-ho a totes les escoles. Thank you.